Amb la recepció de juntes locals s'iniciava el compte enrere. Minuts després, el banderí de la junta local i tots els seus components pujaven a l'escenari, rebent a la presidenta Pepa Cano, qui va impostar la insígnia als nous membres i va mostrar el seu agraïment amb unes paraules. Pues he passat l'any molt bé, molt satisfactori, en unes experiències molt boniques. Espero que pues, en un any pues, tindré també moltes satisfaccions i que tots estiguem molt units, totes les falles. I animar a les falleres que s'apunten a acord de junta local, als infantils i a les majors, perquè fa falta acord d'honor. Torna a acomiadar el gran any faller d'Abel, Nayara i Anna i l'acord d'honor infantil, que han representat ben alt el poble de Benaguasil. Ara sí, acaba ja el meu parlament. I avui dirigir-me a totes les comissions pel seu suport, als meus familiars i a la meva comissió, com no, sempre al meu costat. Anna, Nayara, a vosaltres dos, què vos puc dir que no s'aixadilla? Millor companyia no podria haver tingut. Heu sigut especials, màgiques e inolvidables. Ha sigut un plaer compartir este any meravellós al vostre costat. Fins així arriba la nova presidència. Fins sempre i moltes gràcies a tots. Es desitge bon any a Daniela i a Alba. Per tot heu viscut en guany. Pels matins que buscava la primavera i les nits que resistien a deixar l'hivern, per les alegries i les noves amistats, pel bé que me l'he passat al costat d'un president exemplar i d'una fallera matí. Gràcies als meus familiars i a la nostra cort infantil. Dic-nos tot perquè ha sigut el bon que tots. Espero i desitge que a partir d'avui i fins sempre tingueu un bon record del meu reinat. Com a fallera major infantil del millor poble del món, nostre orgull per a Benaguasil. Estem tristos i, pues, perquè hem viscut molts actes junts i jo crec que la nostra vista se va quedar per a sempre. I les desitge un meravellós any a Daniela i a Alba. Ara ja, tan sols queda mirar-nos als ulls per donar-nos compte que hem viscut un any inesborrable en nostres vides. Sempre ens unirà el perfum de la pólvora, les notes musicals i el color del foc. Per sempre estarem units i quan el temps omplirà el pols, estos records, sols haurem de bufar perquè s'alça la pols i deixa de nou al descobert el millor any de les nostres vides. L'any que els tres caminarem per un tapís de seda broda pels petals de les flors. El tapís no se pone i els petals no se fallen. Avui finalitza ja el nostre any. Hem tingut molts actes, molts records i moltes emocions viscudes junts. I la veritat que dona llàstima acabar, però donem pas a les noves falleres majors i que ho disfruten igual que ho han fet nosaltres. Ara sí, el públic en peu rebia la màxima representant infantil, Daniela, qui rebia la seva banda en mans d'amigues i l'alcalde i la presidenta li feien la distinció com a fallera major infantil de 2020. 2020, deixa molt més clar que ballarem tots els llocs festivals, visitarem tots els casals, viuré cada un dels actes de festes com mai no ho gaudí, junta Alba, la meva major, sent de tot el meu poble faller, la seua major infantil. Valencians, valencianes, benaguasilers, totes i tots, la festa gran ja toca la porta, ja està plegant, en peu al sense per rebre-la com es mereix, rebre-la com cal. Que visquen les falles i visca Benaguasil. I tenia moltes ganes de que arribés a aquest moment perquè és un acte molt especial que a mi me fa molta il·lusió perquè me coronen com a fallera major infantil del poble i tenia moltes ganes. ¿Cómo estamos? Bueno, pues estamos un poquito nerviosos por la emoción de que nuestra hija es fallera mayor de Benaguasil, fallera mayor infantil. ¿Y qué ocurre? Pues nada, pues los nervios típicos, que todo salga bien, que no se ponga nerviosa y sobre todo lo más importante que el verso, pues que lo diga tranquilamente, templada y que le salga bien. Que se animaren a ser, falle-
a que s'animaren a presentar-se per l'any que ve i que visquen les falles amb intensitat. I com que serà? Sempre estem a banda, perquè estigui tot perfecte i tot bé. El que més tinc de ganes de viure és la crida. M'encanta. I damunt dir i ser crit de ja estem en falles, m'agrada molt. Tor d'Alba, representant del món faller de Benaguasil. Son pare era qui li pujava la banda perquè l'alcalde l'exaltara com a fallera major de Benaguasil del 2020. Al llarg d'un any vos vaig a representar i ho faré en tota la il·lusió que el meu cor puga fabricar i amb tot el coneixement que el meu pensament puga elaborar. Això vos oferís. A canvi, vos demane felicitat, festa, llum i soroll, música, somriures, lluita i esforç. No baixeu mai els braços, planteu falla tots els anys. Feu que la nostra festa siga la més important. Som Benaguasil, un poble especial que camina de la mà de nostres volgudes falles. No ho oblideu mai i feu honor a aquesta distinció. Nosaltres, Daniela i jo, així no ho farem. És la bonica complicitat que ha nascut als nostres ulls. Coneixen les flames en la vida de la crema. No dubteu, no dubteu mai, perquè nostra presència sempre estarà en vostres carrers i en vostres casals. Amics i germans de foc, per unes falles d'ensomni, vostra fallera major. Tinc moltes ganes de començar en tot, però el que més m'agrada i espero que siga l'acte que més bonic va ser, crec que és la crida. Perquè és un dia en el que dones la benvinguda a les falles del teu poble i tens a totes les falles, a totes les comissions en la plaça esperant-te i aplaudint-te i penso que és molt bonic. Bueno, pues ho han viscut pues, com tots els pares que han tingut falles en major de Benaguasil, amb molta il·lusió. Sigue un dia molt bonic, sobretot el dia de la quidra, de la telefonetxa. I a partir d'ara, pues, és molta il·lusió i esperar que la xiqueta pues, ho faci bé i represente bé a Benaguasil, que és el que esperem tots. Pensa que va ser tot molt màgic i que molt diferent a el que he viscut fins ara com a fallera major de la meva comissió o com a cor d'honor. Pues sí, claro, el apoyo dels pares és total i damunt, venint d'una falla, d'una família tan fallera, perquè, vamos, per part som de genes totalment falleros tots, pues molt bonic el poder-ho representar al poble de Benaguasil, perquè també és un poble superfallero, un poble que porta 10 falles, 10 comissions que representen superbé al poble de Benaguasil i com no, pues que la teua filla siga l'ambaixadora del poble per allà per on vaig, portant el nom de Benaguasil, pues va ser genial i ho anem a viure superbé. Pues es diria que no falten mai en les falles, que els casals estan oberts per a tot el poble i que a disfrutar el màxim d'este any. Alba i Daniela van tindre la sort de comptar amb les falleres major de 2002 i 2018 com a mantenidores de la seva presentació que van contar l'evolució de les falles a Benaguasil. Alba i Daniela són les nostres falleres majors, la major i la infantil, i elles van a ser les nostres representants davant de la resta de poblacions falleres. Per a tot Benaguasil és un honor estar representat per elles dos i, a més, volem que estiguin arropades per tots, no tan sols per les 10 comissions falleres, sinó per el tot el poble sencer de Benaguasil, perquè elles ho mereixen i, a més, són dues institucions extraordinàries. I també vull agarrar i donar-li les gràcies, com no, a Anna, a Nayara i a Abel, perquè durant aquest any ells han sigut els encarregats i, a més, ho han fet extraordinàriament bé. Una nit de goig, una nit d'alegria per a tot Benaguasil, sabent que és el poble del món el més faller. Bueno, pues a Anna, Nayara i Abel, donar-los l'enhorabona per un any magnífic que han tingut i que ha sigut un plaer tindre-los com a màxims representants del poble. I després ja amb molta il·lusió rebre els nous, a Alba i a Daniela, com a falleres majors d'enguany. Finalment, les falleres majors van posar els seus banderins a l'estandard de la Junta local i es van fer entrega d'un detall. Ara sí, comença el compte enrere per a les falles de 2020.